en el nom del Pare, del Fill i de l'Esperit Sant. El primer misteri de dolor és l'oració de Jesús a l'hort de Getsemaní. En reverència d'aquest misteri, Pare nostre que esteu en el cel, sigui santificat el vostre nom, vingui a nosaltres el vostre regne, facis la vostra voluntat així a la terra com es fa al cel. Deo salve Maria, plena de gràcia, Signore è con voi. Benito suo vos entre tutte le donne, e benito il frutto del vostro seno, Gesù. Deo salve Maria, plena di grazia, Signore è con voi. Benito suo vos entre tutte le donne, e benito il frutto del vostro seno, Gesù. Deo salve Maria, plena di grazia, Signore è con voi. Benito suo vos entre tutte le donne, e benito il frutto del vostro seno, Gesù. Deo salve Maria, plena di grazia, Signore è con voi. Benito suo vos entre tutte le donne, e benito il frutto del vostro seno, Gesù. Deo salve Maria, plena di grazia, Signore è con voi. Benito suo vos entre tutte le donne, e benito il frutto del vostro seno, Gesù. Deo salve Maria, plena di grazia, Signore è con voi. Benito suo vos entre tutte le donne, e benito il frutto del vostro seno, Gesù. Deo salve Maria, plena di grazia, Signore è con voi. Benito suo vos entre tutte le donne, e benito il frutto del vostro seno, Gesù. Deo salve Maria, plena di grazia, Signore è con voi. Benito suo vos entre tutte le donne, e benito il frutto del vostro seno, Gesù. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Il secondo mistero di dolore è la flagellazione di Gesù. A reverenza a quel mistero, Padre nostro. Al nostro Padre cada dia donevano, Signore Dio di voi, e perdoneu la nostra colpa, così come nosaltres perdonemos i nostri deutors, e non permetteu che nosaltres caiguemo la tentazione, ans de lliureu de qualsevol mal. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres pecadors, ara i l'hora de la nostra mort. Amén. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres pecadors, ara in l'ora della nostra morte. Amen. Santa Maria, Mare di Dio, prega per noi altri peccatori, ara in l'ora della nostra morte. Amen. Santa Maria, Mare di Dio, prega per noi altri peccatori, ara in l'ora della nostra morte. Amen. Santa Maria, Mare di Dio, pregueu per nosaltres peccadors, ara e l'ora della nostra morte. Amen. Santa Maria, Mare di Dio, pregueu per nosaltres peccadors, ara e l'ora della nostra morte. Amen. Santa Maria, Mare di Dio, prega per noi altri peccatori, ora e nell'ora della nostra morte. Amen. Santa Maria, Mare di Dio, prega per noi altri peccatori,
fare in luogo della nostra morte. Amen. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi altri peccatori, anche in luogo della nostra morte. Amen. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi altri peccatori, anche in luogo della nostra morte. Amen. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi altri peccatori, ora e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi altri peccatori, ora e nell'ora della nostra morte. Amen. Al terzo mistero del dolore. È la flagellazione e la coronazione di spine. A reverenza di quei misteri, Padre nostro che stai nel cielo, sii santificato il vostro nome, venga a noi il vostro, faccia la vostra volontà, sia la terra come sta nel cielo. Deo salve Maria, piena di grazia, Signore con vos, benedetta sua voce entre tutte le donne, e benedetto il frutto del vostro seno, Gesù. Deo salve Maria, piena di grazia, Signore con vos, benedetta sua voce entre tutte le donne, e benedetto il frutto del vostro seno, Gesù. Deo salve Maria, piena di grazia, Signore con vos. Benedetta sua voce entre tutte le donne, e benedetto il frutto del vostro seno, Gesù. Deo salve Maria, piena di grazia, Signore con vos. Benedetta sua voce entre tutte le donne, e benedetto il frutto del vostro seno, Gesù. Deo salve Maria, piena di grazia, Signore con vos. Benedetta sua voce entre tutte le donne, e benedetto il frutto del vostro seno, Gesù. Deo salve Maria, piena di grazia, Signore con vos. Benedetta sua voce entre tutte le donne, e benedetto il frutto del vostro seno, Gesù. Deo salve Maria, piena di grazia, Signore con vos. Benedetta sua voce entre tutte le donne, e benedetto il frutto del vostro seno, Gesù. Deo salve Maria, piena di grazia, Signore con vos. Benedetta sua voce entre tutte le donne, e benedetto il frutto del vostro seno, Gesù. Deo salve Maria, piena di grazia, Signore con vos. Benedetta sua voce entre tutte le donne, e benedetto il frutto del vostro seno, Gesù. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Al quarto mistero del dolore, Gesù porta la creu al coll, cammina al Calvario. Reverenza che misteri, Padre nostro. Al nostro Padre che da Dio donerlo, Signore Dio da Bui, e perdonerlo le nostre scupe, ci scono nosaltres, perdonemo i nostri deutors, e non permetteo che nosaltres caigamo la tentazione, anzi di giureo ne possa vol male. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi altri peccatori, anche l'ora della nostra morte. Amen. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi altri peccatori, anche l'ora della nostra morte. Amen.
Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres pecadors, ara i en l'hora de la nostra mort. Amén. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres pecadors, ara i en l'hora de la nostra mort. Amén. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres pecadors, ara i en l'hora de la nostra mort. Amén. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres pecadors, ara i en l'hora de la nostra mort. Amén. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres pecadors, ara i en l'hora de la nostra mort. Amén. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres pecadors, ara i en l'hora de la nostra mort. Amén. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres pecadors, ara i en l'hora de la nostra mort. Amén. Glòria. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres pecadors, ara i en l'hora de la nostra mort. Amén. Com era al principi, ara i sempre, pels segles dels segles. Amén. El cinquè misteri de dolor és la crucifixió de Jesús. En reverència a aquest misteri, Pare nostre que esteu en el cel, sigui santificat el vostre nom, vingui a nosaltres el vostre regne, faci la vostra voluntat, així a terra com es fa en el cel. Deo salve Maria, plena de grazia, Signore con vos. Benito sono vos entre tutte le donne, e benito il frutto del vostro seno, Gesù. Deo salve Maria, plena de grazia, Signore con vos. Benito sono vos entre tutte le donne, e benito il frutto del vostro seno, Gesù. Deo salve Maria, plena de grazia, Signore con vos. Benito sono vos entre tutte le donne, e benito il frutto del vostro seno, Gesù. Deo salve Maria, plena de grazia, Signore con vos. Benito sono vos entre tutte le donne, e benito il frutto del vostro seno, Gesù. Deo salve Maria, plena de grazia, Signore con vos. Benito sono vos entre tutte le donne, e benito il frutto del vostro seno, Gesù. Deo salve Maria, plena de grazia, Signore con vos. Benito sono vos entre tutte le donne, e benito il frutto del vostro seno, Gesù. Deo salve Maria, plena de grazia, Signore con vos. Benito sono vos entre tutte le donne, e benito il frutto del vostro seno, Gesù. Deo salve Maria, plena de grazia, Signore con vos. Benito sono vos entre tutte le donne, e benito il frutto del vostro seno, Gesù. Deo salve Maria, plena de grazia, Signore con vos. Benito sono vos entre tutte le donne, e benito il frutto del vostro seno, Gesù. Deo salve Maria, plena de grazia, Signore con vos. Benito sono vos entre tutte le donne, e benito il frutto del vostro seno, Gesù. Gloria
gloria al Pare, al Figlio e allo Spirito Santo. Deo salve, regna in mare di misericordia, vita, dolcezza e speranza nostra. Deo salve, a vos diremo il desterarci il Deva, a vos sospiremo gemini plurani che stavai dagli animas. A radonza bucata nostra, gireu a vernos altri per i vostri vulci, tam misericordioso. E desprezza questi exili, mostremo Gesù, fui benedito il vostro ventre. O clementissima, o piadosa, o dolce Vergine Maria, pregheo per nosaltri, perché siam digni della promessa di Gesù Cristo, unici il vostro Salvatore nostro. Amen. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Andiamo a cominciare la missa del segon dia de la novena. In aquesta missa recordem el nostre germà Joan Mundet i Pujol. Que la gràcia de nostre Senyor Jesucrist, l'amor del Pare i el do de l'Esperit Sant siguin amb tots vosaltres. Disposem-nos a celebrar els sants misteris tots reconeixent els nostres pecats. Jo sóc Cristo de Déu, tot poderós, i a vosaltres, germans, que he pecat per culpa meva de pensament, paraula, obra i condició. Per això demano a la Verge Maria, Mare de Déu, als àngels i als sants, i a vosaltres, germans, que pregueu per mi, que Déu nostre Senyor, que Déu omnipotent, sapigui de nosaltres, que ens perdoni els pecats i ens dugui a la vida eterna. Senyor, tingueu pietat. Crist, tingueu pietat. Crist, Senyor, tingueu pietat. Que Déu omnipotent, sapigui de nosaltres, ens perdoni els pecats i ens dugui a la vida eterna. Preguem. Escolteu, oh Senyor, les pregàries del vostre poble. Concediu-nos de veure el que hem de fer i doneu-nos força per portar-ho a terme. Per nostre Senyor Jesucrist, el vostre Fill, que amb vos viu i regna, en la unitat de l'Esperit Sant Déu, pels segles dels segles. Lectura de la carta als cristians hebreus. Déu no va sotmetre pas al domini dels àngels al món renovat de què ara parlem. En un lloc de les Escriptures, algú en dona testimoni amb aquestes paraules. Què és l'home perquè us en recordeu? Què és un mortal perquè li doneu autoritat? L'heu posat un moment per sota dels àngels. L'heu coronat de glòria i de prestigi. Tot ho heu sotmès sota els seus peus. Si Déu ho ha sotmès tot a ell, vol dir que no ha deixat res fora del seu domini. De fet, encara no veiem tot el que se li estigui sotmès. Hem vist que Jesús, abaixat, va ser posat un moment per sota dels àngels. Però ara, després de la passió i la mort, el veiem coronat de glòria i de prestigi, perquè Déu, que ens estima, va voler que morís per tots. Déu, que ho ha creat tot i ho ha destinat tot a ell mateix, volia portar molts fills a la glòria i convenia que aquell qui els havia de guiar en la salvació fos consagrat pels sofriments. Tant el qui santifica com els qui són santificats tenen un mateix pare. I per això no s'avergonyeix d'anomenar-los germans. I diu, anunciaré el vostre nom als meus germans. Us lloaré enmig del poble reunit. Paraula de Déu. Per causa del meu Déu, haig d'escolir-ho. Per causa del meu Déu, haig d'escolir-ho. Senyor sobirà nostre, que n'és de gloriós el vostre nom per tota la terra. Jo dic, què és l'home perquè us en recordeu? Què és un mortal perquè li doneu autoritat? Per causa del meu Déu, haig d'escolir-ho.
Gairebé l'heu igualat als àngels, l'heu coronat de glòria i de prestigi, l'heu fet rei de les coses que heu creat. Por salvar el meu Déu, en vos confio. Tot ho heu posat sota els seus peus, ramades de vedells i d'ovelles, fins i tot els animals de la selva, l'ocell que vola i els peixos del mar, i tot el que segueix els camins dels oceans. Alleluia, alleluia, alleluia. Acolliu la paraula de Déu com paraula de veritat, paraula de Déu i no dels homes. Alleluia, alleluia, alleluia. El Senyor sigui amb vosaltres. Lectura de l'Evangeli segons Sant Marc. Jesús anà en dissabte a la sinagoga de Cafarnaüm i ensenyava. La gent s'estranyava de la seva manera d'ensenyar perquè no ho feia com els mestres de la llei, sinó que ensenyava amb autoritat. En aquella sinagoga hi havia un home posseït d'un esperit maligne que es posà a cridar. Per què et fiques amb nosaltres, Jesús de Natzaret? Has vingut a destruir-nos? Ja sé prou qui ets. Ets el sant de Déu. Però Jesús el reprengué i li digué: calla i surt d'aquest home. Llavors l'esperit maligne sacsejà violentament el posseït, llançà un gran xiscle i en va sortir. Tots van quedar intrigats i es preguntaven entre ells: què vol dir tot això? Ensenya amb autoritat una doctrina nova, fins i tot mana els esperits malignes que l'obeeixen. I aviat la seva anomenada es va estendre per tota la regió de Galilea. Paraula del Senyor. Benvolguts, benvolgudes. El segon vers del Pare Nostre és: sigui santificat el vostre nom. Santificar o glorificar o beneir o lloar-lo a través de totes les criatures, com va fer Sant Francesc. Això ens ajuda a reconèixer el valor de totes les coses que han sortit de les mans del Creador i descobrir el meravellós equilibri
que manté la vida sobre la terra, si no fos que de tant en tant la fem molt bé nosaltres. Un equilibri en què totes les criatures són imprescindibles. Per això hi ha aquell fragment de l'Evangeli tan bonic que tots sabem de cor, de memòria. Mireu els ocells del cel que no sembren, ni seguen, ni recullen en graners, i el vostre Pare Celestial el glorifica. Així doncs, busqueu primer el regne de Déu i la seva justícia i totes les coses se us donaran d'escreix. Així doncs, santificar i exalçar el seu nom, el nom de Déu, ens fa prendre consciència que nosaltres som la meravella que sortí de les seves mans, que forma part de la natura, part indestriable d'aquest nostre planeta que cada vegada és més com una comunitat de tota la humanitat. Un planeta, doncs, que és de tots i que part cal llegar a les futures generacions. Hi ha un salm molt bonic que diu: com un pare s'apiada dels fills, el Senyor s'apiada dels fidels, perquè sap de quin fang ens va formar i es recorda que som pols. Així doncs, hem de reconèixer aquest sentit didàctic de Déu nostre Senyor, que ho fa sobretot a través de Jesucrist i a través dels sants, perquè els sants, els nostres patrons, com el cas de Sant Sebastià, són els que ens ajuden a mantenir amb força la fe en Jesucrist, i Jesús és l'obra més esplèndida del Pare. L'Antic Testament comença a descobrir que Déu estima com els pares estimen. I encara diu més. Hi ha una frase de la Bíblia que potser no la recordem, però que diu que Déu ens perdona com un pare i una mare. El seu ofici, ens dirà Jesús, no és ser jutge, sinó que Déu és amor. Reconeix, doncs, de tot cor que el Senyor, el teu Déu, et vol educar com un pare i una mare eduquen els seus fills. Jo li seré pare i ell serà per mi un fill. Però mai no em desdiré del seu amor per ells. En el nom del Pare, del Fill i de l'Esperit Sant. Posem-nos drets, fem la nostra pregària universal dels fidels. Germans, ja que tots aquí som fills d'un mateix Pare, estimem-nos els uns als altres com Déu ens ha estimat. Contestem a cada petició: Pare, escolteu-nos. Per l'Església,
que tots els seus membres siguem prontes a difondre l'Evangeli. Preguem, germans. Pels pobles de la terra i els seus governants, que es ben disposin per aconseguir uns lligams cada vegada més forts de fraternitat i de pau. Preguem, germans. Pare, escolteu-nos. Pels qui són víctimes de la injustícia, la incomprensió, del desengany, de la manca d'amor, que no els falti mai una esperança profunda i serena. Preguem, germans. Pare, escoltem-nos. Per aquells a qui espanta o escandalitza la duresa de la creu, que en comprenguin el poder de salvació. Preguem, germans. Pare, escoltem-nos. Per tots nosaltres, que sapiguem viure a fons les exigències de la nostra fe, ja que l'exemple de la nostra vida és possiblement l'únic evangeli que molta gent llegirà. Preguem, germans. Pare, escolteu-nos. Us ho demanem per Crist, Senyor nostre. Us beneïm, Senyor Déu de l'univers, per aquest pa que hem rebut de la vostra bondat i que és fruit de la terra i del treball dels homes i dones. Us el presentem perquè es converteixi per a nosaltres en pa de vida. Que sigui beneït per sempre. Déu. Us pareïm, Senyor, Déu de l'univers, per aquest vi que hem rebut de la vostra bondat i que és fruit de la vinya i del treball dels homes i dones. Us el presentem perquè es converteixi per a nosaltres en beguda de salvació. Pregueu, germanes, pregueu, germans, perquè aquest sacrifici, que és meu i és vostre, sigui agradable a Déu Pare Totpoderós. Pregueu. Accepteu, oh Senyor, les ofrenes del vostre poble, que aquest sacrifici ens santifiqui, sigui santificat el vostre nom, i ens obtingui tot allò que demanem amb fe. Us ho demanem per Crist, Senyor nostre. El Senyor sigui amb vosaltres, amb un cor. Donem gràcies al Senyor Déu nostre. És realment just i necessari, és el nostre deure, la nostra salvació, Senyor Pare Sant, Déu omnipotent i etern, que sempre i en tot lloc us donem gràcies per Jesucrist, el vostre fill estimat. Units en la caritat, celebrem la seva mort. Confessem en fe viva la seva resurrecció i esperem amb fermesa el seu retorn gloriós. Per això amb els sants, els i amb els sants,
Cantem sense parar l'himne de la vostra glòria, tot dient: Sant, Sant, Sant és el Senyor, Déu de l'univers, el cel i la terra són plens de la vostra glòria, Hosana, dalt del cel, beneït el qui ve en nom del Senyor, Hosana, dalt del cel. Sou realment sant, oh Senyor, font de tota santedat. Santifiqueu, doncs, aquestes ofrenes, fent que davalli el vostre esperit com la rosada, perquè es converteixi per a nosaltres en el cos i en la sang de Jesucrist, nostre Senyor. Ell, en oferir-se lliurement a la passió, prengué el pa i, dient l'acció de gràcies, el partí i el donà als seus deixebles, tot i gent. Preneu i mengeu-ne tots, que això és el meu cos entregat per vosaltres. Igualment, havent sopat, prengué el calze ple del fruit de la vinya i, novament, donant-vos gràcies, al passar els seus deixebles, tot dient: Preneu i beveu-ne tots, que aquest és el calze de la meva sang, la sang de l'aliança nova i eterna, passada per a vosaltres i per a tota la humanitat en remissió dels pecats. Feu això, que és el meu memorial. Proclameu el misteri de la fe. Per això, fent el memorial de la mort i la resurrecció del vostre fill, us oferim, oh Pare, el pa de la vida i el calce de la salvació, us donem gràcies perquè ens heu fet dignes de servir-vos a la vostra presència. Us supliquem humilment que l'Esperit s'adoneixi en un sol cos els qui participem del cos i de la sang de Crist. Recordeu-vos de la vostra església estesa per tot el món. Feu-la perfecta en la caritat, juntament amb el Papa Francesc, amb el nostre bisbe Francesc i amb tots els pastors del vostre poble. Recordeu-vos també dels nostres germans i germanes que han mort en l'esperança de la resurrecció, del nostre germà Joan Mundet i Pujol i de tots els difunts que descansen en el si de la vostra misericòrdia, admeteu-los a contemplar la llum de la vostra mirada. Us preguem que tingueu pietat de tots nosaltres i feu que amb la Verge Maria, Mare de Déu, amb els apòstols, amb el gloriós Sant Sebastià i els justos de tots els temps que han viscut en la vostra amistat, tinguem part en la vida eterna i puguem lloar-vos i glorificar-vos per Jesucrist, el vostre fill. Per ell, amb ell i en ell, vos, Déu Pare Omnipotent, en la unitat de l'Esperit Sant, rebeu tot honor i tota glòria pels segles dels segles. Hem comentat avui la segona petició del Pare Nostre: sigui santificat el vostre nom, que sapiguem trobar aquest Déu que ens estima i que ens ha creat amb les paraules que ens ensenya nostre Senyor Jesucrist. Pare nostre, que esteu en el cel, sigui santificat el vostre nom, vingui a nosaltres el vostre regne, facis la vostra voluntat, així a la terra com es fa en el cel. El nostre pa de cada dia, doneu-nos, Senyor, el dia d'avui, i perdoneu les nostres culpes, així com nosaltres perdonem els nostres deutors,
i no permeteu que nosaltres caiguem a la temptació, ens lliureu-nos de qualsevol mal. Allibereu-vos, Senyor, de tots els mals. Feu que hi hagi pau als nostres dies. Allibereu-nos de tota pesta i pandèmia, perquè vos sou el nostre Déu, perquè són vostres per sempre el regne, el poder i la glòria. Senyor nostre, Jesucrist, que diguereu als apòstols, us deixo la pau, us dono la meva pau. No mireu els nostres pecats, sinó la fe de l'Església, i doneu-li aquella pau i aquella unitat que vos vau demanar, vos que viviu i regneu pels segles dels segles. Que la pau del Senyor sigui sempre entre vosaltres. Germanes i germans, oferta, obispatge, donem-nos fraternalment la pau. Anyell de Déu, que lleveu el pecat del món, tingueu pietat de nosaltres. Anyell de Déu, que lleveu el pecat del món, tingueu pietat de nosaltres. Anyell de Déu, que lleveu el pecat del món, doneu-nos la pau. Ecco, amics, io corpus et sanguis, Domini nostri Jesu Christi, fiat recipientibus nobis in vitam aeternam. Amen. Mireu l'anyell de Déu. Mireu el qui lleva el pecat del món. Feliços els convidats a la seva taula salvadora. Senyor, no sóc digne que entreu a casa meva. Digueu només de paraula i serà sana i salva la meva ànima. Cos de Crist em guardi per la vida eterna. Amén.
de què? Infoneu-nos, oh Senyor, el vostre esperit de caritat i feu que visquem units d'acord els que heu assaciat amb un mateix pa. Per Crist, Senyor nostre. A Sant Sebastià, dia segur. Gloriós màrtir Sebastià, per aquell ardent amor de caritat amb qui animàveu tants cristians alhora al martiri, enseneu a l'amor de Déu al nostre cor per vèncer les dificultats i perills d'aquesta vida. Pare nostre que esteu en el cel, sigui santificat el vostre nom, vingui a nosaltres el vostre regne, faci's la vostra voluntat, així a la terra com es fa en el cel. El nostre Pare, cada dia, el meu Senyor, el meu Déu us salve Maria, plena de gràcia, el Senyor és amb vos. Beneïda sou vos entre totes les dones i beneïda és el fruit del vostre sant ventre, Jesús. Gloriós màrtir Sebastià, pel títol de defensor de l'Església amb què us va honorar el vicari de Jesucrist, defenseu la Santa Mare Església de les astúcies dels seus adversaris. Pare nostre que esteu en el cel, sigui santificat el vostre nom, vinga a nosaltres el vostre regne, faci's la vostra voluntat així a la terra com es fa en el cel. Déu vos salve Maria, plena de gràcia, el Senyor és amb vos, beneïda sou vos entre totes les dones i beneïda la fruita del vostre sant ventre, Jesús. Gloriós màrtir Sebastià, pel valiment de poder que us ha donat Nostre Senyor contra la pesta i tot tipus de pandèmies, aconseguiu-nos la gràcia especial que us demanem en aquesta novena. És la gràcia que acabi ben aviat aquesta pandèmia que portem ja tants mesos i particularment cadascú que faci la seva petició a Sant Sebastià. Pare nostre que esteu en el cel, sigui santificat el vostre nom, vinga a nosaltres el vostre regne, faci's la vostra voluntat així a la terra com es fa en el cel. Preguem. Ahir vam fer la versió curta. Avui molts devots han demanat que fessin la versió llarga, que tampoc és tan llarga, de l'oració final. Gloriós Sant Sebastià, vos que animat de la més viva creença de les veritats divines i afiançat en les promeses de la fe catòlica que amb tanta decisió professàveu, desitjós d'imitar el seu autor, el nostre mestre redemptor Jesucrist, vau sofrir amb tanta magnanimitat i constància un doble martiri per justificar la seva passió i mort afrendosa de creu, i d'aquesta manera mereixiu atensar-vos a l'elevat tron d'un Déu omnipotent i ser comptat en el nombre dels seus fills benaurats. Vos, o màrtir invicte, que per una gràcia singular
saber-ho, menys tenir els falsos afalacs d'un mot seductor i detestar-ho el que us oferia la més insensata idolatria. Així, elegit protector i advocat contra tota malaltia corporal i tot tipus de pandèmia, aconseguiu-nos la gràcia de no sofrir el menor contagi d'un segle corromput i preserveu-vos no només dels llaços dels enemics de la nostra ànima, sinó també de tota epidèmia regnant. Aquest és, gloriós màrtir, la súplica que atentament us adreça la religiositat dels devots de Tossa i tots els que ens acompanyen en aquesta novena, perquè acabant feliçment la cursa de la present vida mortal, us acompanyem tots a la lloança i gaudir de Déu per una eternitat en el cel. Amén. Patro màrtir sobirà, invoquem vostra clemència. Màrtir Sant Sebastià, guardeu-nos de pestilència. Guardeu-nos de pestilència, patrons.
en vostra clemència, màrtir Sant Sebastià, guardeu-nos de pestilència. Ora pro nobis beati, Sebastiane, uta peste amorbo liberemus. Presta quae somos omnipotens Deus, ut intercedente beato Sebastiani martire tuo, et acunque adversitatibus liberemur in corpore, et a pravis cogitationes mundemur in mente, per Christum Dominum nostrum. Recordo que si algú en aquests dies que queden de novena vol posar alguna intenció a algun difunt, ja m'ho pot dir i li posarem. El Senyor sigui amb vosaltres, que us beneixi Déu Totpoderós, Pare, Fill i Esperit Sant, germans, germanes, fins demà, si Déu vol, aneu-vos-en en pau. Gràcies.